Seriosament, un home molt savi. És un prehistoriador, arqueòleg, antropòleg, geòleg i paleontòleg català, codirector de les excavacions d'Atapuerca i autor de la següent frase, que jo diria aforisme universal ja. Diu, anem cap al col·lapse perquè som una espècie imbècil. Per favor, rebem amb un fort aplaudiment l'Eudald Carbonell. Benvingut, Eudald Carbonell. De 0 a 10, com t'agrada que et rebin amb la cançó d'Indiana Jones? O sigui, que associïn la teva figura a la de l'Indiana Jones. Molt. Molt, eh? Yeah. Ja. Bueno, és un home que té una ironia bastant fina. Però tu també t'ho busques. També t'ho busques perquè vas sempre vestit del coronel Tapioca. Però l'Indiana Jones s'ha copiat de nosaltres, no? Això és veritat. Això? Sí, sí, clar, clar. Eh? O sigui, el bon arqueòleg sempre va amb tons així, diguéssim, caquis, color terra, ara, sombrero, sabates, sí. Aquestes? És sí. El color de la terra, és el que treballem, és el nostre trajo de treball. És com un uniforme, no? Tu com vas en un lloc que vas amb els mecànics, com van? Els mecànics? De blau, normalment, no? Amb un mono blau. Els arqueòlegs neu d'aquest color, sí. Marró fosc. És el color de la terra, no? Color de terra, sí. Per camuflar-vos, poder. Està bé. És que no ho acabo d'entendre, Eudald, però bueno, ara no ens... No, imagina't que estem tot a l'entrevista. No, ara no et paris amb persona aquest tema. Persona més sàvia de Catalunya. No et paris amb aquest tema, no tinc interès. Vale, fora. Eudald, següent pregunta. Tens 69 anys i ets la persona més gran que ha passat fins ara per aquest programa i t'he de dir que em fa molta il·lusió que vingui gent, diguéssim, amb experiència perquè la gent jove m'interessa poquíssim. Ah, molt bé. Vale. A mi és al revés, a mi m'interessa la gent jove. Clar. Per què? Espera, perquè això de moment pot ser un comentari populista. Si no l'argumentes... No, i per què he d'argumentar-ho? Eudald, jo tinc 41 anys, sí. No sóc pare, i estava jo preocupat de dir, hòstia, vaig tard, no sé què, i he vist que tu vas ser pare als 58 anys. Sí. Hòstia, espero, no t'ofengui la pregunta, però vull dir, va ser buscat, no et vas trobar amb un problema? Absolutament buscat i a la primera, perquè els espermatozous són de bona qualitat. Els teus sí, bandido. Els teus sí. He llegit que et consideres pare-avi. Sí, sóc un pare-avi. Què vol dir això de pare-avi? Home, pare-avi perquè sóc un pare i vull tenir nets, no fills. Clar, però l'avi és una mica... L'avi tendeix a ser com més manevolent, més consentidor. Té raó, això ho he explicat moltes vegades. Però abans no n'hi havia d'avis. Abans no n'hi havia d'avis. Ni àvies, no? Ah, perquè eren morts. Sí, senyor. Uau. Saps que vivien molt poc, no? Ja. L'esperança de vida de les societats que he treballat eren 30 anys, 30 i pico. Ja, caput, ja. Sí, un de 30 anys érem grans, els que estan aquí. Bueno, jo ja hagués palmat, faria temps. No, bueno, aquí quedarien 3. Sí, però tu també. No, jo faria... Tu també hauries palmat, també. No, però a més, jo amb el que fumo... Bueno, no sé si fumaven la gent que... No, que sabíem, no fumaven, no. No feien res autodestructius? No tenien una pulsió... Jo, per exemple, jo sóc una persona que té una pulsió autodestructiva. Els australopitecus aquests no tenien pulsió. I quina és la pulsió que tens? Fumar, per exemple. Ah, fumar, però bé. No és ben ara ja està prohibit, pràcticament, a tot arreu. Bueno. I d'aquí un temps també està prohibit beure. Per tant, quin sentit tindrà viure? Però això no ho saps. Ara sí. La gent... Ara estàs preocupant a la gent dient, hòstia, fem a còpio de cervesa. La gent està ara marxant de casa a anar a buscar whisky al Badulaque, eh? Jo cervesa en puc beure poc perquè vaig tenir un atac de gota. Què dius? Llavors hi ha molts purins. Aquests purins fan cristalls en el dígres del peu i és molt dolorós. Fotis. Sí, estàs bé ara per això? Sí, estic molt bé. Ja et veig. Ja et veig. Estic vell, però molt bé. Estàs vell, però molt bé. Escolta'm, bueno, ara ja començaria l'entrevista seriosa, vale? Okay. Espera, que trec el llibre. Okay. Has publicat un nou llibre que es diu El futur de la humanitat. No sé si el podem ensenyar. És maco, està així com setinadet. És un llibre de molt bon tacte. L'aguanto. I aquí planteges una mena de decàleg per la supervivència de la nostra espècie, no? Sí. La primera pregunta, seria directament a la línia de flotació de la premissa del llibre, i és per què creus que hauríem de sobreviure com a espècie? O sigui, per què?
En el planeta no li interessa. Per això? El planeta estaria contentíssim que desapareguéssim, ens extingíssim, perquè probablement la sexta extinció no existiria, no vindria. Clar. Però el problema és que el planeta no té consciència. Però nosaltres, que som fills del planeta, sí que sembla que n'hauríem de tenir, però no en tenim. No dius que som imbècils? Sí. Com a espècie? Som una espècie imbècil. Sempre ho hem estat? Cada vegada més. Però això no té massa sentit, no? Perquè cada vegada acumulem més coneixement, sabem més coses, i llavors, segons tu, és com una gràfica que és així, no? O sigui, cada vegada som més imbècils, però sabem més coses. I a mi això no em quadra. Per què dic cada vegada som més imbècils? Tu has vist que votem els més imbècils, per tant, som imbècils. Però clar, si només es presenten imbècils, Eudald, què hem de fer? Però som una espècie imbècil. No acabaríem mai. Ja. Mira, just avui hem vist aquesta notícia que l'ha comentat el Manel fa una estona i ja m'ha dit, diu, comenta-la amb l'Eudald. I dic, vale, la comentaré amb l'Eudald. No sé si la podem veure sobreimpressionada a les nostres imatges. Bueno, és això, no? Som 8.000 milions a la Terra. L'any 70 crec que érem 2.000 milions. D'entrada, tu que en saps de tot. Aquesta progressió de cada 50 anys, quan tripliquitipicla la població, no sé... O sigui, no es pot mantenir al llarg del temps. Arribarem probablement als 10.000 milions. Ah, tu ja has fet uns números, eh? Sí, clar. Jo penso molt. Arribarem als 10.000 milions. I és estocàstic. Vol dir que això pararà, però probablement, ara que estem col·lapsant, la nostra espècie està col·lapsant. Ara anem a... Encara que no ens donaran compte, però no arribarem. Probablement no passem de 10.000 milions. No hi arribarem, poder. 10.000 milions d'humans, d'homo sapiens, són molt pocs. Són molt pocs. Poquíssims. Tu agafes un avió, i ho he fet moltes vegades, i atreveses tota l'Europa, Àsia, entre per dalt i vas a aterrar a Tòquio, i el 90% no hi ha res. Res. Llavors... Allò és tundra. Dius, és problema d'espai? No. No. De què és problema? És problema de la incapacitat humana de gestionar bé la nostra pròpia societat. Clar. I això, diguéssim... Tu, en aquest llibre, intentes donar solucions a aquest tipus d'incapacitat per gestionar el planeta? Molt bé. No, en aquest llibre és un manual d'instruccions per sobreviure. Per sobreviure com a espècie? Sí. Clar. És alarmant. És que a mi el que m'interessa, de cara al col·lapse, és sobreviure una mica jo. Saps què vull dir? No sé si és compatible. Sí, també en parlo. També? La individualitat col·lectiva, l'individu com a col·lectiu, també en parlo. Per què s'ha d'eliminar l'individualisme? Perquè l'individualisme no condueix l'espècie a una progressió col·lectiva. A veure si seràs una mica comunista, Eudald. Sí. I tu? També, tot i que ara estic guanyant una mica de quartos. Ja, clar. I noto que m'estic tornant socialdemòcrata, Eudald. Ja l'entenc, ja. Tu no et passa? Sí, sou una colla de venuts. Sí. Ho veig sincer. Creus que hem tocat sostre com a espècie en termes purament d'imbecilitat? Sí, perquè sabeu que és un imbècil, no? Ara mateix no tinc la definició aquí del diccionari. Un imbècil, per posar, il·lustrar-ho, és una persona, sigui mascle o femella, per exemple, que davant d'un pas de nivell hi ha una persona incapacitada que no pot passar i deixa el cotxe allà aparcat. Això és un exemple molt senzill, no? En comptes de pensar, no pensa en res més que en ell. Això és un imbècil. I saps què fan els imbècils? I t'explicaré una llei molt universal que l'entendràs de seguida. Si tu fas les coses molt bé, les coses solen anar bé, però molt bé o bé. Si fas les coses regular, solen anar regular o malament. Però si les fas com a cul, van com a cul, que és el que ha fet l'espècie. Hem fet les coses malament i estem col·lapsant. I això és culpa del capitalisme? El capitalisme en part és responsable perquè la globalització, que és el pitjor invent que ha fet la nostra espècie... Ah, sí, eh? És el pitjor invent que ha fet l'espècie humana, la globalització. Sí, i et diré per què. Perquè ha uniformitzat el planeta i ha fet perdre la memòria diversa a l'adaptació dels humans al planeta. Però té coses bones. Per exemple, jo puc demanar un frappuccino macchiato a un Starbucks de Barcelona i demanar un frappuccino macchiato a Nova Delhi i té el mateix gust, Eudald. El mateix gust, exactament. És genial. Per això es demostra que ets un imbècil. No, Eudald marxa, però jo em quedo, eh? T'ho dic perquè... Va, parlem del col·lapse. Ara t'estava comentant que jo, doncs, ara estic guanyant una mica de quartos. No gran cosa, però comparat amb el d'abans, doncs sí.
I llavors, clar, jo estic pensant, hòstia, si ha de venir el col·lapse, però jo et vaig entrevistar... El col·lapse ja hi és. Ah, això t'anava. Te'n recordes, tu encara, quan em vas entrevistar, la cosa no estava... Sí, estava clara, però no ho deia, no ho deia. Però te'n recordes que... Sí, sí, tu ho deies. Per aquí estàvem. És que ets un puto profeta de l'apocalipsi. No. Una mica sí, una mica sí. Aviam, això del col·lapse, la gent s'ho imagina com les pel·lis, no?, de l'Armageddon i aquestes coses, i serà una cosa més progressiva, no? No ho sé. Ai? No ho sé. El col·lapse vol dir que ens hem desestructurant. Això que molta gent que esteu aquí, sobretot, que teniu què passarà, no sabeu cap a on anem, no sé, el futur com... Això suposo que de forma individual vosaltres ho sentiu, no? Què va? Que no sabem i què serà quan siguin grans, i si no hi ha feina, i si tal, i aquesta angoixa vital que estem vivint precisament es deu a que estem desnortats. Fa falta... Estem en una situació de col·lapse, de canvi i de transformació, i precisament jo aquí, el que fec en aquesta obra, és donar arguments i elements perquè la gent jove tingueu elements per pensar d'acord a com penseu vosaltres, no com pensem els vells. Compreu el llibre! Compreu el llibre! Collons! No els expliquis tot, que llavors no compren el llibre, Eudald. L'única esperança sou vosaltres. Això és molt important de dir-ho, no? Perquè hi ha hagut sempre aquests missatges des d'Aristòtil que deien que els problemes sempre a la gent... Què farem amb aquesta gent jove? Perquè aquest Aristòtil era imbècil. Ah, també era imbècil, Aristòtil, eh? Clar, estem construint tota la filosofia occidental sobre un imbècil. Però era molt intel·ligent. Ah, pot ser imbècil i intel·ligent. Efectivament. Escolta'm, anem al tema del col·lapse, ja quan la cosa es posi xunga, jo amb aquests 4 duros que tinc estalviats, què em faig, un búnquer? Però si ve un col·lapse d'aquest tipus, no és una extinció. Però si el col·lapse portés a l'extinció, el primer que hauries de fer és no tenir res. Com no tenir res? Perquè si tot el que tinguis t'ho fotran. Clar, clar, vindran com... Tu imagina que tens aigua, estàs situat, dius, no, no estic fora de Barcelona, tinc un poble, tinc un pou... Aquesta gent que diu, no, jo quan la cosa es posi xunga m'aniré en una masia, amb un pou, sí o no? Bueno, perquè aquest, a més d'imbècil, és gilipolles. Ja, ja. Llavors, en aquest el que li passarà és que vindrà la gent i el mataran, i li robaran les cabres, l'hort i l'aigua. Sí, senyor, a menys que tinguis un exèrcit, que llavors també l'has d'alimentar. Hòstia, que fotut és, tio. És que no enteneu res. No, no, realment. O sigui, la idea és començar a acostumar-nos a no necessitar res i a sobreviure amb poquíssim... Menjant arrels, menjant... Com més tens a perdre. Ja. Això sí que ho enteneu, no? Sí. Ho entén tothom, no? Sí, sí. Com menys pots perdre, més pots sobreviure. Uau. Uau. Excepte els rics que agafaran un coet i fotran el camp. Això sí, poden anar a Mart, però això encara no ha arribat. Això ho faran, sí. Ja ho faran, ja. A Mart has de comptar que tardarem almenys a fer una base 30 anys o 40. Vale. Perquè és complicat, eh? No és anar... Home, ja m'imagino que és complicat. Per això. Collons i tant. L'Elon Musk, tota aquesta gent. Eudald, m'agradaria comentar amb tu una notícia, una altra notícia que em porta bastant boig. És aquesta. És aquesta, no sé si la podem veure. Te l'explico perquè no veus un pijo des d'aquí. No veig res. Diu, usuari de TikTok, d'acord? TikTok és una xarxa social molt absurda, sepulta una bossa de xetos perquè sigui oberta, xats els xetos, la merda de patatos aquells, perquè sigui oberta dintre de 10.000 anys, d'acord? Llavors, encara que sembli mentida, aquest xaval no s'ha fumat res perquè llavors s'hagués fotut els xetos. Sí, però home... Què creus que pensaran els humans del futur quan trobin una bossa de xetos? Que eren molt imbècils. Clar, clar. Llavors et proposo, i ja sabia que em diries això, et proposo que fem nosaltres ràpidament que entrin les mandangues, que entrin, que vagin entrant. Fotrem tu i jo, en un moment, jo et porto... Mira, això és una caixa, vale? Això és una caixa, llavors, i ell és el Gigi, ell és el regidor, el Gigi, no? Llavors, jo, Eudald... La caixa. Això és aquesta caixa, d'acord? Llavors jo et aniré donant coses que tu creguis que puguin o no puguin representar lo imbècils que som en aquest punt de la història per a veure si els humans del futur ho troben, doncs igual saben alguna cosa. Per exemple, aquí tinc una notícia. Aquesta notícia diu la contradicció de la COP, no sé què, diu que estan celebrant això de la COP en un lloc que és una ciutat de piscines i jardins exòtics al desert. No ho guardis. Això, no vols que ho sàpiguen? Fora. Això tinc una tassa de Mr. Wonderful, que és com un missatge molt positiu. Diu, tu pots, només volia recordar-t'ho. Guardo. Dins. Vale. Això és un cigarro d'aquells de...
Va fumar. Que fan olor de fruites. No, no, guardi, no, no guardis. Fora. Vale. Cartes de Pokémon. Això he pensat, saps el Pokémon? Sí. Això he pensat que seria molt guai, perquè llavors potser els humans del futur diuen hola, quins animals més guapos tenien aquella bueno. Gent. En aquest, de colors i tal. Vale. Pere, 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 Pere. També t'he sentit dir sí. Que el llenguatge del futur serà el de les emoticones. Que hem d'anar sí. Cap a les emoticones. Perdoneu, és l'emoticona de demanar perdó o d'aplaudir, no sé què. Guardo. Molt bé, Eudald, collons. El llibre d'un youtuber, de Grefg. Bé, un youtuber, saps els youtubers? Guardo. Dins. Una pilota de futbol. No ho guardes. Com que és del Barça? A mi no m'agrada el futbol. Ah, la merda, la pilota. Vinga, fora, pilota. Ah, i això, això em fa molta gràcia. És un gat, eh? I llavors, com que la caixa estarà tancada, serà el gat de Schrödinger. Guardo. Ah! Això t'ha agradat, eh? Li ha agradat, eh? I llavors, per últim, no sé si t'importaria que fotés les claus de la moto, perquè sempre les perdo. Llavors, si les foto aquí, jo sé que aquí tinc una còpia. No ho guardis. Vas a peu i ja està. Vale, Gigi, endú-te això, vale? I ho fots allà al jardí teu de casa teva del Papiol, on tens els morts aquells que... saps? Vinga, va. Doncs ja està, Eudald. Vols donar pas a publicitat? Que això seria molt divertit. No, segur que no ho has fet mai, no, això. No, puc fer-ho. Pots fer-ho? Ara, Eudald Carbonell, paleontòleg i arqueòleg, donarà pas a publicitat. Doncs ara estem acabant aquí amb el meu amic Joel i donem pas a publicitat.